Molt bones a tots! Comencem nou projecte sobre el món vegetal, les plantes. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Benvinguts a un nou vídeo meu. Aquest material está en català, pero si lo queréis en castellano no pasa absolutamente nada, ningún problema. Me lo pedís en la dirección de correo que aparece en pantalla, maestraluis1985@gmail.com, y yo os lo envío también en castellano, sin problema. Lo que pasa es que el que voy a utilizar en esta presentación está en catalán, pero eso no significa que no lo pueda traducir al castellano y enviarlo también. Així que comencem. El món vegetal. Tenim aquí la portada perquè l'alumnat es pugui començar ja a endinsar en el món de les plantes i una pàgina de coneixements previs amb una sèrie de preguntes. En total són 6. Són les 6 preguntes que es corresponen als objectius d'aquest projecte i que a l'activitat final tornaran a sortir. Ja ho veureu. Per què, us preguntareu? Doncs per veure l'evolució que hi ha hagut entre el que sabia l'alumne el primer dia del tema o del projecte, el que ja sap el darrer dia del projecte i veure aquesta evolució que ha tingut. I que el propi alumne també la pugui viure, aquesta evolució, la pugui constatar, copsar. Molt bé. Tipus de plantes, un petit text amb un petit esquema entre herbes, arbustos i arbres. I aquí han de justificar què és i per què. Així ho han d'aplicar. Després les parts d'una planta, i aquesta part d'aquí l'han de trobar, han d'anar fent una cerca per internet per trobar l'ús, la funció o les funcions que té cadascuna de les parts d'una planta. Quina part de la planta ens mengem? El mateix. Aquesta activitat la fem en portàtils i haurem de buscar, en el cas de dubtes, perquè per exemple la llimona o la síndria és molt evident, però potser una carxofa o potser una patata no és tan evident, doncs haurem de pensar i buscar quina és la part de la planta que ens mengem, si és la flor, si és la tija, si són les arrels, si és el fruit, etc. Bloc important, la fotosíntesis. He fet un esquema el més resumit possible per comprendre aquest procés tan complex i tan important, amb unes preguntes a vertader o fals que també donguin peu a fer debatre. Després, què necessita una planta per viure i per què? La primera part és molt senzilla, saber distingir què necessita i què no, però sobretot aquesta part m'interessa molt justificar per què, no? Com respira una planta? També ho he intentat fer d'una manera molt resumida, com anant al gra. I com es reprodueix una planta. He fet la part de reproducció sexual, no la asexual, sinó la sexual, a través de la pol·linització, perquè trobo que pels alumnes és com més fàcil de poder comprendre i a més és la que habitualment solen fer les plantes. No totes, però habitualment. Després, una notícia relacionada amb les abelles, per desenvolupar la consciència crítica de, una cosa és que les abelles em facin por, o una cosa és que les abelles, mira, un dia em va picar una i tinc un record molt negatiu d'aquell moment, i l'altra és que realment es necessiten abelles per poder pol·linitzar, i si pol·linitzen per poder tenir plantes, fruits, etc. Després crearem un cartell que tracti sobre la importància de tenir cura de les abelles, d'acord? I un esquema de per què són tan importants les plantes. És un esquema en el que està començat, per exemple, usos de les plantes, no? Doncs usos alimentaris, com per exemple la reposteria a l'hora de fer pastissos, un pastís de poma, com els sucs, però a més aquí m'han de posar 3 usos més relacionats amb el tema alimentació. Els industrials, he posat un perfum i he posat un moble, una taula, altres usos. Medicinals, he posat caramels de quan ens fa mal al coll o tenim molta tos, i una pomada, també. I ornamentals, he posat un ram de roses, no sé, per un aniversari, per una boda, pel que sigui. I finalment, us he dit al començament que posaria les mateixes preguntes a l'avaluació final, perquè d'aquesta manera ara hi ha més línies per escriure, no només el docent pugui fer aquesta comparativa entre el que sabien abans i després, sinó que el propi alumne pugui fer també aquesta comparativa i pugui incrementar la seva autoestima i el valor per l'aprenentatge al veure l'evolució aconseguida a cadascuna de les preguntes. I per tant, si no haguéssim fet aquest projecte, ens haguéssim quedat a la pàgina primera. Però com l'hem fet, ara ja sabem
molt més que abans. Doncs bé, com us he dit, si voleu aquest projecte, escriviu-me a mestreluis1985@gmail.com i em dieu si el voleu en català o en castellà i us explico una miqueta les condicions, val? Que són molt simbòliques. Moltes gràcies pel recolzament, ja som 1.950 subscriptors i ens veiem al proper vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.